Seguim ara endavant amb la moció següent, que és la que porta el nom, el número 52D, presentada pel mateix grup de Vilaseca en Comú, i és motiu del 28 de juny, Dia de l'Orgull i Alliberament LGTBI. Té la paraula el grup proponent per a poder-la defensar. Sí, gràcies. Aquesta moció està relacionada amb motiu del 28 de juny, és el Dia de l'Orgull i de l'Alliberament lesbià, gay, trans, bisexual, intersexual, i es commemora els fets que van tenir lloc el 28 de juny de l'any 1969 a la ciutat de Nova York. Van ser uns fets de vulneració de drets i de repressió social contra les persones LGTBI. Aquests fets van propiciar que s'escollís aquest dia per commemorar de forma internacional i poder reivindicar i reconèixer tant la diversitat en l'orientació afectiva i sexual com en la identitat i expressió de gènere. Heu de saber, regidors i regidores, que hem parlat amb la regidora d'Igualtat, Lucía Teruel, sobre aquests acords que es plantegen a la moció, i de fet ens ha comentat que aquí a l'Ajuntament de Vilaseca, dins del que fa del conveni amb el Consell Comarcal, tindran es farà una diagnosi i un pla municipal per la diversitat sexual i de gènere, que és el punt quart de la moció. Per tant, nosaltres aquest punt, com que ja s'ha aprovat fa dos o tres mesos, ara no recordo bé si van ser dos o van ser tres, que englobi el conjunt de polítiques i mesures per a promoure, defensar la igualtat i garantir els drets de les persones lesbianes, gais, bisexuals, transexuals i intersexuals. Per tant, si aquest punt ja es va aprovar en el seu moment, no trobem sentit aportar-lo. El que sí que trobem sentit és aportar els altres, potser sí que cal continuar, sortir de la part municipal i anar a la supramunicipal, i sí que s'ha d'instar el govern de l'Estat espanyol a aprovar la proposta de llei contra la discriminació per orientació sexual, identitat o expressió de gènere i característiques sexuals i d'igualtat social de lesbianes, gais, bisexuals, transexuals, transgènere e intersexuals, que és la llei d'igualtat que va ser registrada el passat 4 de maig al Congrés dels Diputats. El segon punt s'haurà també d'instar el govern de l'Estat espanyol a desplegar i aplicar la llei 12/2009, que en el seu article 7 reconeix el dret d'asil de les persones per motius d'orientació sexual i agilitzar els processos per resoldre les sol·licituds d'asil de persones provenents de països que persegueixen o castiguen les persones LGTBI. I instar també al govern de la Generalitat a desplegar la llei 11/2014 per poder garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals, per erradicar l'homofòbia, la bifòbia, la transfòbia en tots els seus articles. I sí que manifestar el compromís de l'Ajuntament de desplegar i fer complir la llei 11/2014 per poder garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, trans i intersexuals, i per erradicar l'homofòbia, la lesbofòbia, la bifòbia i la transfòbia a Vilaseca, que pensem que així serà. I aquest és el que es podia ja haver portat a terme aquest any, però no ho hem pogut veure. Sí que és molt important també que a partir d'ara es commemori cada any a Vilaseca el 28 de juny com el Dia de l'Orgull i Alliberament LGTBI, i es pengi el símbol de l'Arc de Sant Martí a la façana del consistori. També es puguin programar actes que estiguin adreçats a persones de totes les edats i puguin fomentar organització d'esdeveniments per part d'entitats i ciutadania. Llavors, aquests acords s'haurien de traslladar al govern de la Generalitat, al de l'Estat espanyol i a totes les entitats del municipi. Bé, es tracta simplement de, ara que tindrem aquest servei a partir del conveni amb el Consell Comarcal, doncs donar suport al que és la diversitat sexual. És un servei que ha d'anar dedicat a la diversitat afectiva, i a mi sí que em queda fer una pregunta, que quan està previst presentar-lo, i que es pugui contactar amb, un servei, una adreça electrònica en aquest servei que tindrem a partir d'ara sobre el suport de diversitat sexual. I és per tots aquests motius que us demanem que es pugui aprovar aquesta moció. Gràcies. Gràcies, doncs. Abans de passar la paraula als possibles intervinents, faig esment doncs, que la proposta ja entra en debat sense el punt quart. És així. Amb supressió del punt quart pel grup que la proposa. Amb aquest ben entès, doncs, intervencions? Una, dues,
Endavant, senyor Rodríguez. Gràcies, alcalde. Bé, estem completament a favor, com no pot ser d'una altra manera. Precisament per aquest motiu ja vam presentar una moció pràcticament igual ara fa un any, i que per cert va ser aprovada per aquest plenari. No ens voldríem fer pesats, però permetin-nos llegir els acords que van ser aprovats fa un any, per donar-nos, per una banda, d'aquesta duplicitat de feina que estem duent a terme, i per l'altra, per saber també en quin punt ens trobem amb l'acompliment dels mateixos. Demanàvem primer que el ple de l'Ajuntament de Vila-seca referma la seva declaració com a municipi respectuós amb la diversitat afectiva i s'adhereix a la commemoració que les entitats i institucions del nostre país van celebrar amb motiu del 28 de juny, dia per l'alliberament o l'orgull de lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals. En segon lloc, el ple municipal acorda posar en lloc visible la bandera o panó amb els colors de l'Arc de Sant Martí com a gest de reconeixement vers el col·lectiu de persones LGTBI. En tercer, el consistori expressa el reconeixement del dret que tenen totes les persones de viure en igualtat de drets i en la seva diversitat afectiva, i es compromet a treballar en la normalització social del col·lectiu de persones LGTBI. En quart, el consistori es compromet a lluitar contra l'LGTBI-fòbia i a desplegar i aplicar la llei 11/2014 per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, bifòbia, transfòbia al nostre municipi, consignant de forma immediata la reserva pressupostària necessària per a la seva aplicació efectiva. I en últim lloc, comunicar aquest acord per via electrònica a la Generalitat de Catalunya, així com a la Mesa i als grups parlamentaris del Parlament. Com podem comprovar, tant l'esperit de la moció com moltes de les coses que vostès demanen ja es van aprovar fa un any. No entenem el sentit de presentar en aquests moments aquesta moció. Això sí, suposem estratègia política. Volen adjudicar ara aquest grau de protagonisme i fer campanya en favor de la llei, de la proposta de llei de Podemos, com ja fan referència en els acords primer i segon. En tot cas, ja van proposar aquesta lluita per la igualtat ara fa un any. Ho hem fet també produint un cicle de xerrades sobre el patriarcat conjuntament amb el casal El Rebotim i continuem posant-hi tots els sentits ara i en el futur. I votarem en favor, però els demanem, sense ànim de revifar polèmiques ja superades, que en el futur s'abstinguin de replicar mocions ja aprovades, almenys les del nostre grup. Gràcies. Senyor Rodríguez, gràcies. Senyor Basterretxeu, com vostè vulgui. Sí, bona nit a tothom. Nosaltres la votarem a favor, evidentment. Ja vam votar a favor la que va presentar el grup de Decidim, però per completar les dues ens agradaria que, com a punt primer, que no s'ha posat en cap de les dues, ens agradaria que posessi rebutjar tota forma d'homofòbia i transfòbia i declarar Vila-seca ciutat lliure d'homofòbia i transfòbia. També ens agradaria que, com se diu al punt 4, al punt 6è, commemorar cada any el 28 de juny, també ens agradaria que digués fer el mateix el dia 26 d'abril, dia de la visibilitat lèsbica, el 17 de maig, dia internacional contra l'homofòbia i transfòbia, el 20 d'octubre, dia internacional a favor de la despatologització trans. També ens agradaria incluir a la moció un altre punt que digui instar el govern de la Generalitat a que doni suport a les administracions locals per desenvolupar els continguts i mesures de la llei, sobretot aquells referents a l'àmbit educatiu, la formació dels treballadors i treballadores municipals i especialment de la policia local, la creació d'un servei d'atenció a les víctimes i l'elaboració d'un protocol de denúncia i d'actuació en casos d'agressions i discriminacions. I per últim, ens agradaria també que posessi ubicar en un espai visible de la pàgina principal de la web municipal, un enllaç al web elaborat per l'Observatori contra l'Homofòbia destinat a la denúncia d'agressions de caire homofòbic i transfòbic i promocionar aquest servei a través dels mitjans de comunicació municipals als centres educatius i els equipaments municipals. Gràcies. Ha demanat la paraula algú més? Esperi's. Ha demanat la paraula el grup de Ciutadans, no. Senyor Basterretxe, amb tot el carinyo, i a mi m'agradaria que vostè a la reunió de portaveus hagués intentat fer aquestes propostes allí, perquè això ara és una autèntica galimaties. Vostè imagini's, el grup proponent retira un punt i vostè n'hi afegeix 6 o 7. Dos, quatre, és igual, és que a mi m'agradaria, ho he sentit 5 o 6 vegades, i li dic amb carinyo, però clar, què fer, a veure, aquí ens passem aquí a redactar tot el vespre.
senyor Basterretxe... És que no vaig estar a la reunió de portaveus perquè no vaig poder anar per qüestions de treball. Espera, deixem acabar de dir, home. No coneixia aquesta circumstància, no hi va anar ningú del seu grup, doncs. Bé, doncs aleshores com ho fem ara, això? Tant, la passo jo al secretari per escrit i ja està. Les torno a llegir, si voleu. No cal. Deixin que pregunti la resta de grups, perquè, esclar, cada qui m'hi posa una mica més complicat, això. Els altres grups han retingut tot el que ha dit el senyor Basterretxea com prou i suficient com per a considerar-ho? No. Doncs aleshores com ho fem, senyor Basterretxea? Ara parem el ple i anem a estudiar la moció? No sé, nosaltres les escoltem a vosaltres publicar reportatges i no diem res i se passa mitja hora. Escolti, tornin a escoltar. No té res a veure amb el temps. Sí, m'ha dit el temps ara vostè. No dic... Deixem el ple i sortim. No? Senyor Basterretxea, deixi'm que li digui. Vale, vale. Pari el micro i escolti'm. No li estic limitant el temps. Li estic dient que això que vostè fa en relació a una moció presentada per un altre grup no és de rebut. No podem els altres grups considerar tot els m'agradaria que vostè ha dit i sotmetre-ho a votació de manera immediata. Vostè això ho havia d'haver plantejat amb anterioritat perquè els altres grups tinguin l'opció d'estudiar si això els hi encaixa o no els hi encaixa en el seu posicionament. No és de justícia entre vostè i jo, és amb la resta del plenari. Per tant, ja el grup proponent li ha tret un punt, ara vostè n'hi afegeix uns altres més. Aquest no és el mètode de debatre una moció, l'hem de debatre des del punt de vista ideològic, des del punt de vista del convenciment polític, però no ara entrar en una batalla de coses que li afegeix vostè, les que treuen ells i els altres que ens ho mirem. Esperi's. Si em contesta per aclarir-m'ho, sí. Si em contesta per enredar-ho més, no. Redores més, no? Vostès han fet que el grup de Ciutadans retiri la seva moció després d'un públic reportatge i dient que hi ha una infermera, portarem metges, portarem advocats, portarem arquitectes per aprovar o no mocions. Només estic dient que afegir uns punts que són molt lògics, no són res de l'altre món. Senyor Martí, no hi ha hagut cap públic reportatge en la moció aquella. Sí. Hi ha hagut un canvi d'opinions, hi ha hagut una admissió per part del grup de que es podia enriquir. Faci el favor. I ara li proposo el següent a vostè, perquè és vostè que ha plantejat aquest tema. La moció, si no em diu al contrari el grup que l'ha proposat, l'acceptarem amb el punt quart suprimit i la passarem a votació després que hagi intervingut, si ha d'intervenir algú més, amb els termes en què s'ha plantejat i el punt quart suprimit. Perquè els altres grups en diuen que no, em fan senyal que no. Per tant, la votarem tal com està. I vostè, si té alguna cosa a dir, doncs ja la diré un altre dia, en una altra ocasió, si és que incorpora més elements de judici o més aportacions que enriqueixin aquesta moció, però no puc admetre que ara canviem la moció de dalt baix aquí davant dels altres mirant aquest espectacle. No veu que no és seriós això? Això li recordaré jo en cada ple. Quan vostè faci retirar... Sí, li recordaré en cada ple quan vostè faci retirar mocions perquè no sé què, per debatir-les a la comissió informativa... Senyor Basterretxea, faci el favor. Jo no he fet retirar mai cap moció a ningú. Bueno, unes quantes. Per a buscar solucions que es retirin i ho ha acceptat el grup en qüestió dos o tres vegades. M'entén? No he fet retirar mai cap moció. Les poso totes a l'hora del dia. És la meva facultat poder no incorporar-les a l'hora del dia i tampoc ho faig. Senyor Basterretxea, no és per aquí per on va la cosa. Vostè ja ho entén perfectament. Per tant, ara passarem a votació aquesta moció amb la supressió del punt quart, si ho accepta el grup que l'ha proposat. Vale, gràcies. A veure, que jo no sabia que hi haguessin receptes per debatre, que això és un ple i que té tant dret a proposar com per nosaltres acceptar o no acceptar, però com a mínim sí que té dret a proposar. I si hi ha hagut la mala sort de forma accidental que no va poder venir a la Junta de Portaveus, però ho diu ara, doncs ara és el ple per debatre-ho. Jo crec... Disculpi, és que jo no he acabat. Llavors jo crec que ell té tant dret a dir la seva, a fer les seves propostes i nosaltres a escoltar-lo. Potser ha estat una mica ràpid, però el temps que vostès estan discutint entre vosaltres ja ho podíem haver debatut, això. Per tant, jo els demano, si els sembla bé a tots, que torni a repetir, si els sembla bé, jo crec que de les propostes que ho ha portat, potser formarien part ja del punt quart. Jo crec que bona part de les propostes que ho ha portat formarien part d'aquesta diagnosi del pla municipal. Llavors... L'ideal és que ho haguéssiu pogut portar per escrit.
aquest és el problema que jo veig, però que ens podem escoltar, si ens ho pot repetir, jo no tinc cap problema en escoltar i potser en acceptar. Vull dir, al cap i a la fi som nosaltres com a grup municipal que som els que aportem i proposem aquesta moció. Abans hem escoltat, abans del ple, hem parlat amb la regidora d'Igualtat i hem vist molt lògic treure el punt quart. No hem tingut l'oportunitat amb el grup del PSC, per tant no hi ha cap problema en escoltar-nos i en acceptar o no. Però simplement que demano que se'ls escolti i si ell vol continuar amb aquesta proposta, nosaltres estem en el nostre dret d'escoltar-los com a proposta. Res més. A veure si aconsegueixo fer-me entendre. No estem parlant de vostès sols i del grup que vol afegir-hi coses a la moció i de vostès que l'han suprimit. Estem parlant del conjunt del ple. He fet una mirada al conjunt del ple per si s'acceptava que aquesta forma tan peculiar de debatre la moció sigui de rebut i es pugui votar. I he vist cares de dissentiment, no d'assentiment. Per tant, em sembla que no hem deixat d'escoltar res, hem escoltat atentament el que ha dit el senyor Basterrechea, hem escoltat el que ha dit vostè ara, hem escoltat el que ha dit abans, hem escoltat la supressió d'aquest punt i em sembla que ja no la podem tocar ja més, perquè aleshores el que faltem no és el debat necessari, és el temps i l'oportunitat que la resta de grups puguin tindre per reflexionar respecte a tot el que ha dit el senyor Basterrechea i fer-se la seva la moció, votar-hi en contra o fer-hi altres transaccions que puguin ser. Per tant, no és aquest el procediment normal, donat que aquest no és un tema de cap urgència tampoc. Doncs escolti'm, si els hi sembla, podem fer diverses coses. No tractar-la, si els hi sembla a vostès, naturalment, tenen vostès l'última paraula, i incorporar-hi tot el que diu el senyor Basterrechea, amb l'exclusió del punt quart que vostès hi han dit, portar-la un altre dia amb les aportacions de tots i votar-la per unanimitat, el que vostès tenen inconvenient, però el que no podem fer és ara aquí al ple sortir, anar a debatre la moció i tornar a vindre d'aquí mitja hora perquè ja ens haurem posat d'acord amb no sé quants m'agraden. Això no és sèrio. No és l'habitual, ni és el que toca, ni correspon fer-ho aquí, perquè la resta de grups, doncs què fan ara també? Se'n van a reflexionar amb els seus respectius col·laboradors i assessors per si creuen que s'ha d'incorporar o no? No veuen que això no té sentit? Home, es pot treure un punt, això ho veiem tots clar, aquest punt no hi és, vinga, va, doncs endavant. Però afegir-n'hi 4 o 5, doncs me sembla que ja no és el normal, sobretot quan després de mirar els grups m'han fet senyal que no. Per tant, no sóc jo que m'hi oposo, és la resta de plenari que tampoc vol que aquesta forma de debat sigui així. Vostès tenen l'última paraula, senyora Sánchez. Miri, és que quan passen aquestes coses és per falta d'un reglament orgànic municipal, perquè si això hi fos, no tindrien cap problema. Espectacular. Per tant, llavors, ara, sota el seu criteri, hem de fer, perquè segons les cares, que jo no he vist cares, sincerament jo aquesta part no l'he vista, doncs ara estem en desacord. I jo el mínim que crec és que és escoltar una proposta. És que no veig res més enllà. Si a mi no hi ha cap inconvenient en posposar-la. Vull dir, al cap i a la fi, el grup de Decidim ja va fer la moció, com diu, que no és igual tampoc, però ja que la van fer, perquè no s'han preocupat perquè es commemori aquest any el 28 de juny? No? Pues nosaltres l'hem repetit, ¿vale? Perquè no, és a dir, és una d'aquelles mocions que es queda sota el calaix, sota papers, i no es fa servir. Per tant, si el grup del PSC té una proposta i aquesta proposta la pot enriquir i nosaltres com a grups ara no ens veiem capaços de poder-la debatre o no estem d'acord en poder-la debatre, perquè capaços sí que estem, doncs la podem deixar per més endavant, però clar que s'ha de debatre, tot el que sigui enriquir la moció, nosaltres estarem d'acord, i si és per unanimitat, millor que millor, res més, però no sé, jo crec que la podem... No, un moment, sisplau, és que no ha acabat, jo no he acabat. No, jo estic amb el meu company. Però quin problema hi ha? A veure, el que jo vull dir és... La podem posposar, perquè ara ja ha passat el dia, no? I a més, ja fa 2 mesos que se va aprovar el tema de poder posar el pla municipal en una oficina, ¿vale? Relacionada amb les polítiques i mesures per promoure i defensar la igualtat, ¿vale? Que esperem que no trigui gaire. I ho podem debatre, aquestes propostes, perquè a mi no m'han quedat clara i suposo que a vosaltres, a molts dels regidors i regidores, i potser també les hem de parlar a cadascú, amb els seus companys i companyes de partit o de grups municipals. Llavors, a mi no em sembla malament posposar-la i poder estudiar-la entre tots i totes i aportar-la per unanimitat. A mi
Això no em sembla cap problema. A mi el que em sembla un problema és que no es puguin debatre les coses ni escoltar en un ple. Això és el que em sembla que no toca. I jo li dic, aquí es fa del tot necessari un reglament orgànic municipal, perquè si no passen coses com aquestes. Res més. Gràcies. Tot el que estem fent és debatre aquesta moció i les múltiples manifestacions que s'hi han fet. Aquí ningú ha impedit cap debat. Ara m'agafo a l'última opció, si vostè la creu convenient, pensi que el nostre grup hi pensa votar a favor d'aquesta moció. I ho dic també amb el sentiment que em dol una moció que tenim clar tots, m'imagino, de donar-hi suport, que s'hi hagi fet aquest daltabaix, que no és per falta de debat. Per tant, si vostè diu, i la seva última proposta és aquesta, de retirar-la per aportar-la més treballada amb incorporació del que diu el portaveu del grup socialista, amb la matisació del que treuen vostès, i si és el cas algun altre grup que vulgui dir la seva, la portem al proper plenari i l'aprovem per unanimitat i fem les coses bé. És que em sembla que és del sentit comú, això. O si és del sentit comú, digui'm quina decisió pren vostè. A veure, doncs la retirem, perquè el que volem és que s'aprovi per unanimitat i com més enriquida, millor. Si el que aporta el PSC ens pot enriquir la moció i totes estem d'acord, doncs endavant. Per tant, la retirem i la posposem pel proper ple. Gràcies, senyora Sánchez. Queda retirada la moció amb el número 5-2D. Passem ara a la moció següent, que és la 5-2-E del mateix grup i última, que és la moció en defensa de les activitats musicals, culturals i lúdiques a Vilaseca. Tenen la paraula per presentar-la. Bé, gràcies, alcalde. La següent moció, que com bé ha dit, és en defensa de les activitats musicals, culturals i lúdiques a Vilaseca, neix arran de les queixes rebudes per part d'empresaris del món de l'hostaleria i artistes locals del municipi que asseguren que és molt difícil fer espectacles artístics de petit o mitjà format al municipi. El que pretenem amb la moció al final és defensar la possibilitat de realitzar activitats musicals i altres activitats culturals, preferentment en horari diurn, així com fer un reconeixement de la figura del petit local, cafè o bar, que organitza aquestes activitats culturals com a element fonamental per mantenir viva la cultura i potenciar els artistes locals. Per aquest motiu, considerem que hem de ser capaços d'aconseguir que siguin compatibles aquestes expressions festives amb la convivència cívica i tranquil·la de la ciutadania. I realment, aquesta moció té tres acords que són de sentit comú i bàsicament el que demanen és diàleg. El primer punt és el reconeixement del valor cultural i social de la música, les activitats culturals i lúdiques en viu, així com la tasca desenvolupada pels establiments d'hostaleria de la ciutat que promouen les activitats culturals imprescindibles, tant per la seva aposta pels artistes locals com per la seva accessibilitat i proximitat als ciutadans. La segona és que l'Ajuntament de Vilaseca estudiï amb tots els sectors implicats una solució que permeti arribar a un acord de consens que possibiliti garantir el dret al desenvolupament d'activitats musicals i culturals i lúdiques de caire diurn, tant en els establiments com al carrer, fent-les compatibles amb el dret al descans dels veïns i les veïnes. I la tercera seria pues, el compromís de l'Ajuntament de Vilaseca a revisar l'ordenança de sorolls, vibracions i condicions tèrmiques aprovada per ple en la sessió del 29/2/2008, per, com he dit anteriorment, compatibilitzar el dret al desenvolupament d'aquest tipus d'activitats amb el dret al descans. Gràcies, senyor Tellez. Intervencions al respecte? Hi ha alguna intervenció més? Comencem torn. Senyor Rodríguez, té la paraula com vostè vulgui. Gràcies, alcalde. Bé, no sabia de la capacitat de la regidora Sánchez de fer complir de forma immediata les propostes que ella presentava en aquest ple. Dit això, potser des de Decidir en Vilaseca ens plantejarem de preparar les mocions i passar-li perquè les presenti ella mateixa i així ens assegurem un compliment immediat. Parlant de la moció en concret que ens pertoca ara, bé, dic que per sorpresa nostra i arrel d'aquesta moció, fet que agraïm als companys de Vilaseca en Comú per treure-ho a la llum, ens hem assabentat que a Vilaseca la música en directe està prohibida, tret de casos excepcionals. Per això es devia prohibir la FIN, per ser il·legal. Bromes a banda, espero que s'ho hagin pres així, ens sembla molt greu que es veti la música en directe en lloc de buscar solucions a fer compatibles totes les sensibilitats.
perquè l'Ajuntament, l'obligació seva és vetllar pels interessos de tots els ciutadans, no només dels que volen fer una migdiada llarga sense que res els molesti. Per tant, l'actual solució és altament discriminatòria, entenem. És clar que cal establir uns límits al volum de la música i exigir tots els requisits tècnics i d'insonorització que siguin necessaris als locals que vulguin desenvolupar activitats musicals. Però la decisió radical de prohibir la música creiem que no és de rebut i que, com hem dit abans, discriminatòria. Per tant, votarem a favor d'aquesta moció i esperem que tot l'equip de govern sigui sensible a aquesta petició. La música és cultura, tota la música. Gràcies. Següent intervenció. Em sembla que li toca a vostè, no havia demanat ningú més. Gràcies. A veure, nosaltres des del nostre grup municipal veiem que és una moció amb els acords una mica com molt oberta, no? Que, perquè parlem de l'ordenança, no acabem de concretar i és complicat, la vam estar intentant interpretar, no? Tenim clara una part important de la moció i el seu esperit, amb el que compartim i estem totalment d'acord, però ens faltaria potser concretar més i més detalls. Llavors, nosaltres els hi volíem fer una proposta. Nosaltres, en aquests moments, a partir d'una negociació de pressupostos amb l'equip de govern del 2017, s'està treballant en una taula per tocar el tema de les ordenances, revisar-les amb l'àmbit d'hostaleria. Llavors, jo crec que aquesta podia ser un punt més de molts dels que s'estan treballant i debatent perquè es pogués consensuar i mirar de tractar. No deixar-ho com un punt només concret, sinó que es podria afegir amb aquesta... agafem el compromís d'agafar aquest tema i també tractar-ho, a veure quines possibilitats té, no? I amb totes les conseqüències que pugui tindre i amb tot el consens dels tècnics de l'equip de govern, no? És una proposta que fem i la deixem oberta, que això realment no condiciona el nostre vot avui amb aquesta moció, no? Però que sí que farem aquest oferiment i agafar aquesta proposta per mirar de negociar-la també directament. Gràcies. Senyor Pujals, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Hem pogut llegir amb atenció la seva moció i comparteixo amb vostès l'afirmació del valor cultural i social de la música. Precisament són aquests els valors que ha fet que durant molts anys el nostre ajuntament hagi promogut des de la seva escola de música al conservatori aquests ensenyaments musicals. Des de ben petits, els nois i noies aprenen a vèncer la por de posar-se davant del públic, exhibint el seu treball tant com a solistes, està ficat, tant com a solistes amb grups de cambra o també formant part de formacions més grans, grups de guitarres, de vent, cors i participants amb les diferents orquestres. Degut a aquesta formació, a Vilaseca tenim més de 300 persones que avui han trobat la seva estabilitat professional tant al nostre país com a Europa. No tothom es dedica a la música clàssica. Molts han derivat cap a agrupacions de jazz, de rock o qualsevol variant artística de la música. Ahir en teníem un grandiós exemple a la biblioteca. Tampoc podem saber... Tampoc podem passar per alt l'activitat que fan els diferents grups de Vilaseca a les aules d'insonorització del conservatori i la seva participació en actes festius i culturals al nostre municipi. Pel que respecta a la proposta que ens fan i encara que ho vulguem veure amb un noble intent, he de manifestar les grans dificultats legals que existeixen, normativa ambiental acústica i les veïnals que comporta. En primer, no tots els bars o locals d'hostaleria poden tenir música que no sigui l'ambiental. En segon lloc, els únics que en poden tenir són els locals declarats com a bars musicals en el seu interior i sempre que compleixin amb els condicionaments d'insonorització adequada. La normal activitat de bar o restaurant amb terrasses ja compta de per si en moltes vegades problemes veïnals. Li puc enumerar la quantitat de denúncies de sorolls que ens arriben. Per altra banda, vostès ja saben que això és un fet habitual en totes les ciutats. Sols bé cal recordar els exemples més recents de les ciutats de Barcelona, amb el tancament de 8 terrasses i la marxa enrere de múltiples llicències.
Imaginin-se com seria la convivència si a més hi subem la música en viu. Una altra cosa són els fets puntuals, festa major, aniversaris de locals, etc., coses que poden sorgir puntualment. Per tot això exposat, nosaltres votarem en contra de la seva moció. Moltes gràcies. Pot intervenir, senyor Téllez? Bé, en primer lloc, tot i el vot en contra, agrair el to de la intervenció del senyor Pujals. Per ordre d'intervencions faré referència a la intervenció del senyor Ramírez. Crec que considero que és perfectament possible tractar-ho en la taula que ha dit. Crec que en aquesta taula tindrem possibilitat de participar a la resta de grups municipals, en principi. Si no fos així seria una mica més difícil, tot i així. Crec que tal com està plantejat el segon acord de la moció, no ho impedeix, perquè no, de fet no, el mateix acord ni tan sols diu que el nostre grup municipal hagi de formar part d'aquesta negociació. Pel que fa a la rèplica o a la intervenció del senyor Pujals, sí que manifesta certa incredulitat respecte a aquest posicionament, sobretot perquè aquesta moció, tal com està estructurada, és una moció de mínims i consideren que rebutjar aquesta moció al final és rebutjar no la música, que és trist, sinó és rebutjar el diàleg i el foment de la participació amb la societat civil vilasecana, perquè no demana cap altra cosa. I com a tal, jo crec que és un posicionament que fins i tot contradiu qualsevol codi de bon govern i bones pràctiques. Llavors, ja s'ho faran, no? Però que sàpiguen que aquesta proposta s'ha fet en sintonia amb molts comerciants i artistes del municipi i al final no proposa altra cosa que seure's i parlar per veure si es pot fer arribar a una entesa que beneficia a tothom. Per posar un exemple de mínims, crec que és perfectament legal que en un bar a les 6 de la tarda es vulgui amenitzar la nostra vida amb una actuació de violí, que actualment això està vetat i no és que sigui legal. En canvi, no, vale que sigui temporalment, però fem concerts organitzats pel consistori que s'autoritzen i que acabin fins a la matinada, que no, és que no estem en contra, que sigui puntualment, no, però que un que pugui tocar violí en una plaça a les 6 de la tarda, no sé per què hauria d'estar prohibit, no hi ha cap reglament que ho prohibeixi. Llavors, considerem que tot defensant el criteri emprat de defensar l'escàndol de la ciutadania, que nosaltres també el compartim, creiem que es podria fer molt més per arribar a un equilibri que segurament a tothom agradaria. Moltes gràcies. De fet, potser es podria arribar a crear una ordenança reguladora de la música al carrer. Gràcies. Passem doncs a votació d'aquesta moció. Quants vots a favor té? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 10 vots a favor. Vots en contra. 11 vots en contra. Passem ara al punt 5 tercer, que són les mocions presentades per un altre grup municipal, en aquest cas el de Decidim Vilaseca. La primera de les mocions és la 5-3-A. Tenen la paraula l'un o altre portaveu per a poder-la defensar. Gràcies, alcalde. Bé, de fet, era una sola moció el que havíem preparat en el seu moment, la 5-3-A i la 5-3-B. Passa que quan la vam tenir feta ens vam donar compte que també per la magnitud i per com era, dividir-la en dues mocions ens facilitaria, creiem, i per això ho vam fer així, el debat i parlar-ne aquí al plenari, no? I per això l'exposició de motius és la mateixa tant una com de l'altra, per això ho faré una vegada i després ja només ens remetrem als acords, tant en aquesta com el d'allò. Bé, Vilaseca sempre ha estat considerat des de sempre han estat considerats des de sempre vials essencials a la comunicació, transport i mobilitat entre nuclis urbans, els camins. Recordo moltes vegades sentir l'alcalde parlar de que Vilaseca ve de Vilasica, si no vaig errat, almenys això és el que he sentit dir, o crec recordar, i que Vilasica volia dir doncs, això, creuament de camins, precisament. El desenvolupament del territori d'aquests camins, vull dir, hi ha molts
d'històrics, el que és el camí de Barenys, el camí de Cambrils, en fi, vol dir, molts camins creuen per aquí. El desenvolupament d'aquests camins, econòmic del territori, moltes vegades ha sobtat i accelerat, ha propiciat l'aparició de noves vies de comunicació dins el nostre terme, autopistes, carreteres, vull dir, corredor del Mediterrani, etcètera, etcètera, Port Aventura, vull dir, desenvolupaments urbans que no sempre han estat previst i o han reconduït les afectacions que poguessin tindre damunt d'aquesta antiga xarxa de camins històrica. Un exemple que creiem que és el més significatiu de tots és el tall de la C14, el camí de Mascalbó. Clar, tenim una part del terme allà que ha quedat pràcticament aïllada. Vull dir, si vols anar, per exemple, amb tractor, has d'anar a tombar pel camí de Cambrils i allà fins al cementiri de Salou, llavors tirar amunt, i segons com tampoc no acabes d'arribar a tot arreu. O si no, jugar-te la vida a la carretera, doncs, amb el tractor, o moltes persones grans amb la pròpia furgoneta, amb el que això comporta, perquè han d'anar a tombar fins a Reus i tornar a baixar. En l'actualitat, l'ús d'aquests camins, a més, a part de l'àmbit rural, també doncs, molta gent els utilitza per anar a caminar, d'esport. Veus moltes bicicletes, moltes famílies, moltes persones que els utilitzen pel que volen. Al final, els camins són públics, tampoc no entenem que no podem restringir o donar carnets per circular-hi o posar-hi un gual. Per tant, la gent els fa servir pel que vol, no? I això fa que la seguretat també sigui un eix capdalt. I permetin-me que els, abans de llegir els acords, els expliqui una anècdota, és que m'hi he trobat aquest dematí mateix. Vull dir, aquest dematí mateix, al pont de la C14, al camí de Cambrils, una persona jove en patinet, un cotxe l'intenta adelantar i venia una moto de cara. I se l'ha menjat. I per sort, el motorista ha sigut prou hàbil per llançar-se a terra, diguem-ho així, i només n'ha sortit, diguéssim, amb ferides lleus. Bueno, l'han hagut de portar al cap Salou, crec que només tenia una fractura, però vull dir, res que perillés la seva vida. Però es podia haver matat perfectament. I no és una situació nova. Jo cada dia que passo pel camí fondo, és una situació que es repeteix molt, ho dic per l'emoció que vindrà després. Però en tot cas, hem dividit això que dèiem, l'emoció en dos trossos. La primera és sobre la divulgació, pel que fa a aquests camins i les afectacions que han rebut, i la segona sobre la millora. Aquesta primera, els acords que proposem assumir és encarregar a la comissió del nomenclàtor, o qui correspongui, un cens toponímic de l'àmbit rural per tal de conèixer de forma fidedigna el nom de tots els camins que transcorren parcialment i íntegrament pel terme municipal de Vilaseca, així com de les partides de terra per on transcorren. El segon, encarregar també aquesta mateixa comissió que correspongui un estudi proposta per donar nom toponímic únic a cada un dels camins rurals que transcorren parcialment o íntegrament pel terme municipal de Vilaseca, tenint en consideració que alguns dels antics camins rurals han quedat dividits en diversos trams o a vegades no comunicats entre si i per tant s'han generat camins nous, diguem-ho així. Tercer, en base a aquest cens i estudi, endegar un projecte per la senyalització de tots aquests camins rurals, a l'inici, final i cruïlla de tots ells, on s'indiqui el nom del camí, la partida i el recorregut, i que disposi de l'escut de l'Ajuntament de Vilaseca. Això només és que donar continuïtat a tot el que fan els municipis del voltant. Si sortim, quan sortim de Vilaseca, Reus, Cambrils, ens ho trobem a tot arreu. Quart, encarregar l'elaboració d'un mapa rural de camins de Vilaseca per tal de facilitar-ne la difusió i el coneixement entre el veïnatge al municipi, així com una actualització dels mapes dels que es pugui disposar en l'actualitat. I cinquè, valorar de forma paral·lela la possibilitat d'estudiar i elaborar rutes saludables a peu i en bicicleta, correctament indicades i informades per tal de posar en valor aquesta xarxa de camins rurals, a la vegada que promoure una vida saludable. Aquesta proposta hauria d'anar de la mà d'un estudi sobre la seguretat que parlarem després, però que és evident en l'ús d'aquests camins. Gràcies. Gràcies. Intervencions respecte d'aquesta moció. Una, dues, no en veig més, doncs pot començar el senyor Téllez. Ei, perdó. Vale, jo crec que la meva intervenció ja la faré per totes dues mocions, ja avançar que les dues votarem a favor, i considerem que la primera moció és positiva, de fet, donar goig a anar per camins rurals de municipis on està tot ben senyalitzat i ben divulgat, i veure que tots els camins estan ben senyalitzats, com he dit, i que qualsevol pot anar caminant i pot saber cap a on va i que camí està recorregent. De fet, els municipis de Reus i de la Canonja
estan, si fa o no fa, estan senyalitzats i a vegades o la gent que no coneix cap a on va està caminant per Vilaseca i se n'adona gràcies a quan arriba el terme municipal dels municipis veïns. Llavors crec que és positiva i la votem a favor. En quant a la millora, doncs, si en la primera moció hem dit que és positiva, doncs aquesta segona és imprescindible. Així doncs, de fet, crec que des de la nostra posició, la de tots plegats, com a representants de la ciutadania i amb el poder executiu que tenim, crec que no podem permetre uns camins rurals que per la seva perillositat posin en risc a les persones que l'empren. Així mateix, també pues, voldríem aprofitar aquesta moció per el sentit que té, no?, per conèixer l'estat de les negociacions per recuperar el camí de Vilaseca a la Canonja, ja que, segons ens han comunicat des del municipi veí, la resposta de la Generalitat no ha estat precisament la més satisfactòria possible i ells han posat cartes a l'assumpte. Llavors, també si es pot saber què farem des del consistori. Si no se'ns dona la resposta ara, doncs potser tornarem a repetir l'altre número de paraules. Gràcies. Senyora Moya, té la paraula per contestar als proponents de la moció. Com vulgui. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en qualsevol cas, contestaré, si el sembla, en aquesta moció, perquè quan es faci la seva moció hi haurà el torn corresponent. Respecte d'aquesta i del que plantegen vostès en els acords, respecte del nom, els camins del nostre, tots els camins municipals tenen nom. En aquest sentit, cal reconèixer el treball rigorós de recerca que des de fa molts anys la secció de lletres de l'Agrupació Cultural de Vilaseca ve desenvolupant. I en les seves excel·lents monografies trobem una molt bona i valuosa informació com a font d'informació precisament toponímica del municipi. És de ben segur sobrer que els remeti a aquestes fonts tota vegada que membres de la seva agrupació són assenyalats membres també de l'Agrupació Cultural, en relació sobretot amb el grup proponent. I porten molts anys enriquint el nostre patrimoni cultural. Suposo que tots vostès coneixen doncs un famós plànol, que seria aquest d'aquí, en el qual tenim grafiats tots els camins amb tots els seus noms i, per tant, qualsevol que vulgui pot acudir a aquestes fonts. Només un petit percentatge de nous camins que han sorgit arran d'infraestructures supramunicipals que transcorren pel nostre terme no tenen encara nom. Però és que encara s'estan executant obres supramunicipals, les obres del corredor mediterrani, que tenen afectació en relació amb aquesta xarxa i, per tant, es fa aconsellable esperar a l'execució d'aquestes obres i el traçat definitiu per tal de demanar a la Comissió Assessora de Cultura una proposta, que, per cert, aprofito per dir-los, no és la Comissió del Nomenclàtor, és la Comissió Assessora de Cultura, una proposta de noms. Mentrestant, el que els asseguro que sí que hem fet és vetllar per garantir que tots aquests camins estiguin, o estan, en correcte estat i són transitables, això sí. Pel que fa a la difusió d'aquesta xarxa de camins i els noms dels mateixos, clar, m'hauria de remetre una miqueta, doncs, amb una miqueta d'història en relació amb això. Són moltes les publicacions que l'Ajuntament ja ha fet i que han estat trameses a les cases, informant de l'estat d'execució de les actuacions i amb els noms dels camins. Només a tall d'exemple, avui he vingut preparada, algunes de les publicacions que han estat trameses i editades i que contenen informació dels camins. Però és que, a més, el juliol de l'any 2002, ho dic també doncs, perquè estiguin tots els membres d'aquest plenari informats, aquest Ajuntament va editar aquest mapa i plànol del municipi que va ser enviat a totes les llars i que conté informació de tots els camins municipals, estan tots grafiats i tots amb els seus noms. Per tant, és aconsellable doncs, esperar que estem en un moment que tots vostès coneixen en què hi ha infraestructures supramunicipals que s'estan executant, doncs esperar aquest moment per acabar de fer, en tot cas, una revisió i una nova edició d'aquest plànol. Ara no tindria sentit fer-lo quan està la cosa encara amb certes indefinicions. Dit això, però, i respecte d'una altra de les qüestions que plantegen de les rutes i altres tipus de difusions, el Patronat Municipal de Turisme de Vilaseca ha elaborat i editat un fulletó, que és aquest en concret. Aquest fulletó conté, es diu, vaja, rutes a Vilaseca. És evidentment conegut, sobretot pel seu grup municipal, només cal veure les fotografies que hi apareixen.
Aquesta informació està, a més, disponible per a tothom que la vulgui consultar a la web i en diversos idiomes. Això, doncs, per si és desconegut, també aprofito per informar-ho. A més, vostès coneixen que dins les activitats del Pla Educatiu d'Entorn per a les Famílies de Vila-seca realitzem cada curs activitats de coneixement de l'entorn amb sortides a peu i en bicicleta pels nostres camins municipals. I a més, vostès també coneixen, perquè això ja sí que ja m'emmarco més en aquest mandat, de manera més específica, que actualment està en redacció l'establiment d'itineraris aptes per a l'ús del passeig i del ciclisme al terme municipal i la senyalització d'aquests camins. Això està adjudicat a través d'una adjudicació que es va fer l'any 2016, per tant, dintre d'aquest mandat, amb un import d'adjudicació d'11.948,75 €, el que és l'adjudicació d'aquest estudi, de la part de projecte. I a més, saben tots vostès que en el pressupost del 2017 hi ha una partida de 61.000 € que es va incorporar a través de la primera modificació de crèdit del ple del mes d'abril, que per cert, vostès van votar en contra, que precisament serveix per fer aquesta senyalització, un cop estigui acabada el treball de l'adjudicació del 2016. Per tant, per totes aquestes raons, no pas perquè no siguem coincidents en l'esperit, perquè precisament ho estem fent, però per totes aquestes raons no donarem suport per ser coherents amb el que ja estem fent. Moltes gràcies. Poden intervenir. Quina sort que tenen que tot ja ho estan fent o ja ho fan o ho fan sempre bé, i tot el que portem els demés, al final, vull dir, els haurem de clonar abans que es morin a tots vostès per no perdre'ls. Mirin, coses, s'ha creat camins nous, és l'únic que fem referència, quan diem allò del Comissió del Nomenclàtor, clar que els coneixem, és dir, jo personalment, regidora, jo me'ls conec tots els camins, clar, m'hi he fet gran, a mi, jo me'ls conec tots, però no és per mi que demanem aquesta moció, clar, és per aquesta gent, aquesta gran gent, per exemple, que ha vingut de fora, la que feia referència a l'alcalde, a la moció de l'habitatge, que ha vingut aquí al poble, doncs que ho coneguin, que ho coneguin. Vull dir, clar, potser el 2002 encara no hi eren, perquè doncs, parlàvem des de l'any 2000, més o menys, doncs esclar, no ho deuen conèixer. Només cal posar un pal. El que demanem aquí és que s'informi amb un pal i un senyal, com fan tots els pobles del voltant, és que això ho trobes a tot arreu, ho trobes a Coll de Jou, ho trobes a la Morera de Montsant, ho trobes en poblets que deuen tindre uns recursos, els pobres, que els deuen cabre a la butxaca dels pantalons, i ho tenen fet. Vull dir que no, carai, no estem parlant de cap despesa. L'estudi, és veritat, és cert, però és clar, és que al final fa un any d'aquest estudi, ho vam veure, això ja ho vam veure allà, bueno, es farà l'estudi aquest, vale, doncs vinga, esperem a veure què ens surt. Bueno, clar, ho deu portar la mateixa empresa que està repensant la FIM. Al final, jo què vol que li digui? Les propostes aquestes d'aquesta part de la moció, precisament ho vam dividir per això, el tema de la divulgació, creiem que no implicaven ni gaire esforç, ni gaire compromís, ni res de res. I més encara vostè que ens diu que s'ho està fent. Si vostès, a pesar de tot, es volen mantenir el no, bueno, ja ho estem veient avui, com funciona tot plegat, doncs bueno, què els hem de dir? La nostra obligació és proposar-ho. Vostès poden fer, clar, evidentment són lliures d'opinar el que els hi sembli. Res més, gràcies. Respecte a la moció 5.3a de decidim que acabem de debatre, vots a favor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vots a favor? Vots en contra? 11 vots en contra. Passem a la moció 5.3b, que ha estat presentada pel mateix grup, decidim Vila-seca Acord Municipal, i és la segona part doncs, de la dels camins rurals. No sé si vol tornar a intervenir, ja ho he dit que ja ho fèiem una vegada per dues, o... Hauré de llegir els acords. D'acord, no, pot intervenir quan vulgui. Gràcies. Bé, no em repetiré en l'exposició de motius, ja l'he fet abans. Aquesta va més en l'àmbit del manteniment i d'això. Els acords que proposem en aquesta segona part de la moció, que era per facilitar-ne el debat precisament, perquè enteníem que tocaven molts àmbits, és, primer, garantir un estat correcte de manteniment de tota la xarxa de camins, amb una especial atenció en aquells més allunyats, zona del barranc de Mascalbós, zona de l'Aigüera d'Aigües Verds, camí de la carretera vella de Salou,
camí de Vinyols a Tarragona, camí del Mas de Blasi, camí de les Comes, d'Ull de Molins, camí de la Canonja, són exemples, eh? Vull dir, evidentment, abans de que feia una pausa entre la lectura dels acords, abans de que ens diguin, que ja ens ho han deixat en abans, que us tenen tots que llueixen, clar, hi hem anat i transitem. I transitem, jo personalment, molt sovint, i per bastants d'ells. I sabem en quin estat estan, alguns bastant bé, alguns no tant, i alguns amb mancances que dius, caram, vull dir, algú prendrà mal només per l'estat del camí. Però bueno. Segon, iniciar converses amb l'Ajuntament de Reus i la Generalitat per restablir un conveni, això només és iniciar converses per establir un conveni, res més, que aporti una solució al tall de la C14 al camí de Mas Calbó, donant continuïtat a una de les vies històriques de comunicació del nostre municipi, especialment necessària actualment per garantir l'accés dels vehicles rurals a aquesta part del terme municipal. I si algú li ve al cap al terme municipal de Vilaseca després de la segregació com ha quedat, ens ha quedat com amb dos bombolles. I aquí l'accés, diguéssim, a la part de les Comes i més amunt, doncs esclar, se'ns ha quedat tancada. Aquest camí de Mas Calbó és important, i creiem recuperar d'alguna manera l'accés directe pels vehicles rurals pels pagesos en general, perquè molts d'ells són gent gran que realment es juguen la vida sortint a la carretera. I tercer, encarregar als serveis tècnics municipals la definició i execució d'un pla d'actuació urgent al camí Fondo i al camí de Cambrils, i altament transitat i especialment concorregut per persones del municipi que fan esport, ja sigui a peu o en bicicleta, generant contínues situacions de risc aplicant la solució més adequada per conciliar els diferents usos que s'hi desenvolupen. Aquí no estem dient que vulguem camins de 9 metres d'ample, ni el que estem dient és que ens ho mirem, perquè és que realment és perillós, i els he explicat l'anècdota d'aquest dematí, però és que d'aquestes són un continu, i algun dia ens haurem de lamentar, i molt fort, d'algun accident, i serà tard llavors, no podem jugar amb això. Nens en bicicletes pel camí de Cambrils o pel camí Fondo a diari. Nens, alguns amb els seus pares, però esclar, no deixen de ser nens, i nens relativament petits. Els tractors que van i venen, els cotxes, alguna màquina, diguéssim, que ja supera les mides d'un tractor. Vull dir, per dir, no vull dir noms aquí al plenari, però tots sabem de pagesos, diguéssim, que tenen tractors de dimensions que, com aquí diu, ocupen tot el camí. Vull dir, tindrem una desgràcia i la tindrem sèria. Només demanem, diguéssim, perquè s'aprovi en aquest sentit. Moltes gràcies. Intervencions respecte d'aquesta segona moció? Una i dues. Endavant, senyor Basterretxer. Moltes gràcies. Bueno, aquesta és una bona moció perquè es tracta d'arreglar els camins que estan en un estat lamentable, segons quins. Nosaltres vam proposar a la comissió per escrit a la senyora Moya fer actuacions al camí de Cambrils, es va comprometre a mirar-ho i a estudiar-lo, perquè realment el camí de Cambrils és un perill pels ciclistes i és un perill per les persones que passegen. A més, estem parlant de camins com el camí de Mas d'en Blasi, també, que està dintre, el camí de Cambrils, que està dintre de les rutes de cicloturisme i de bicicleta que se fa des de Reus. Per tant, entenem que aquesta moció es deveria aprovar i fer actuacions ja d'una vegada. Moltes gràcies. Senyora Moya, quan vostè vulgui. Gràcies, senyor alcalde. A veure, respecte del manteniment. Aquest govern vetlla pel correcte manteniment de tota la xarxa de camins municipals. I això no és un fet nou. En els tríptics que els ensenyava abans, són actuacions fetes doncs, al 90, al 2004, 2007, al 95 també, entre el 2008 i el 2011, si volen detall, quan vulguin, tenen informació, 2011-2015. Totes aquestes actuacions s'emmarquen en mandats anteriors, per tant, doncs es pot entendre que ho desconeguin o que no coneguin prou. El que de ben segur que no desconeixen són les actuacions fetes en aquest mandat, en el present. Mirin, camins finalitzats en aquest mandat. Adequació i pavimentació del camí del Mas del Gual, tram A, amb un import de 29.937 euros amb 38 cèntims. Segona actuació finalitzada. Actuació i pavimentació del camí de Mas d'en Gual en un altre dels seus trams, amb un pressupost de 54.992 euros amb 47 cèntims. Tercera actuació finalitzada. Pavimentació
dels camins afectats pel creuament de la línia de ferrocarril del corredor mediterrani al terme municipal de Vilaseca, amb un pressupost total de 194.785 euros amb 45 cèntims. Evidentment, m'estic referint a capítol 6, perquè a més de tot això, es fa manteniment constant de tots els camins. Aquestes estan finalitzades en aquest mandat. Però és que a més tenim ara mateix, en execució, una altra actuació per un import de 74.884 euros amb 10 cèntims, que és l'adequació d'un tram de camí al parc de la Torre d'en Dolça, amb aquest pressupost que els acabo d'esmentar. Tots vostès coneixen, a més, que aquest 2017, en aquest exercici, tenim una partida de 160.000 euros que és precisament consignada per a fer actuacions en, en camins municipals. Permetin que els torni a recordar una cosa, que de vegades doncs, sentim comentaris dient és que és tan senzill, és manca de voluntat. Qualsevol administració, per fer qualsevol cosa, el primer que necessita és tenir una partida pressupostària. I volen que els digui què van votar vostès a la incorporació d'aquests 150.000 euros per fer possible això, van votar en contra. Per tant, també hem de ser conseqüents amb aquestes coses. Si no hi ha diners, no es poden fer les coses i si no hi ha partida pressupostària, menys. Actuarem, entre d'altres, doncs a camí de Cambrils, de Vinyau, etc etc. Hi ha actuacions pendents que ara mateix estan treballant l'equip tècnic per definir les actuacions a fer amb aquesta partida pressupostària, això l'any 2017. La xarxa de camins municipals que tenim al municipi és de 50 quilòmetres lineals. 50. D'aquests, un 83% està en un estat correcte i normal de conservació. Un 83%, és a dir, de 50 quilòmetres, 41,3 estan de manera correcta o normal. I un 17%, presenten irregularitats en alguna de les parts dels seus ferms. Evidentment que els serveis tècnics municipals tenen aquests plànols actualitzats perquè les actuacions són constants. El que sí que els puc dir, i de fet vostè també s'hi ha referit, és que el 100% dels nostres camins són transitables. Alguns tenen alguns petits, algunes irregularitats, però tots són transitables. Realitzem aquest manteniment de manera permanent. A més, vetllem, i ho saben prou bé també, perquè les infraestructures supramunicipals que ens afecten al territori i que afecten els camins municipals tinguin continuïtat. I de tots és coneguda, entre d'altres, doncs, la tasca que s'està fent ara per garantir la continuïtat del camí del Castell, que és la que ens permetrà, amb el ramal aquest de connexió amb el corredor ferroviari del Mediterrani, doncs garantir aquesta connectivitat amb la plana. Això també ho coneixen, entre d'altres. És un altre dels exemples. Aprofito per informar, perquè a més s'ha demanat informació i per tant ja la donaré, hi havia el compromís d'aquest ple i tenim cursada petició de visita amb el director general d'Infraestructures de Mobilitat. Aquesta data crec que ja ha estat senyalada i entre d'altres allà abordarem, com ens van comprometre, la petició de donar continuïtat al camí de la Canonja i també l'afectació per la intersecció de la C14 a la qual vostès també s'han referit. Per tant, aquestes coses s'han d'anar treballant amb el temps que necessita i en totes les gestions oportunes, com no pot ser d'altra manera. També apunten a qüestions de seguretat. És evident que ens preocupen i molt les qüestions de seguretat, però és que resulta que quan els camins estan bé, conviden a anar-hi. Això és així. I per tant s'han de fer altres tipus de mesures per intentar conciliar aquests usos, perquè els camins s'han de servir perquè els pagesos vagin, evidentment, al terme i també serveixen perquè totes les persones que vulguin fer lleure, esport o tot el que sigui, ho puguin fer per aquí. Clar, és molt difícil de conciliar, això no s'arregla a cop d'emoció. Suposo que ho saben, però si no també aprofito per dir-los-hi. Hi ha patrulles que de manera cada setmana, amb una freqüència considerable, fan patrullatge conjunt entre la nostra policia local i Mossos d'Esquadra, i entre d'altres, evidentment, hi ha controls de seguretat i d'altres tipus. Això als nostres camins, i en concret, els dos camins que vostès esmenten com d'especial risc són objecte especial d'aquest tipus d'actuacions. Això i moltes altres actuacions que fem en relació amb la millora de la sensibilització de la nostra ciutadania i de l'educació per intentar doncs, conviure de la millor manera possible. Però aquestes situacions s'han d'arreglar doncs, a través de la conscienciació, a través d'intentar doncs, que tothom actuï de manera cívica i quan això no funciona, evidentment, per això estan també els cossos policials que fan la seva tasca i la fan d'una manera molt meritòria. Tot això ho explico perquè donem raons de per què
no votem a favor d'aquesta moció, perquè són coses que s'estan fent i que es continuaran fent, malgrat vostès no votin a favor de la incorporació d'aquestes partides pressupostàries. Moltes gràcies. Bé, doncs, vol intervenir? Fàcil, per favor. Bé, ara jo també m'hauria de posar en mode superguerrer i començar a donar cops al damunt d'aquí, perquè ens està fent allò que abans criticava l'alcalde, el senyor Téllez. Vostè està dient coses com no són. Vostè, aquest mandat, han asfaltat el camí del Mas d'en Gual i han asfaltat els camins nous del tren, perquè és clar, és que si no s'ho posaven... Però això no és, són camins nous, no és manteniment de la xarxa de camins que teníem. Són els camins laterals del tren, que són els camins que es construeixen quan es fa la via del tren per si hi ha emergències a baix de la via o a dalt de la via. Ho conec perfectament i ho sap vostè de sobres perquè ho he viscut molt de prop tot el tema aquest del tren. Sé perfectament aquests camins d'on surten, per què serveixen i de què es generen. Això no són els camins històrics als que fem referència. És difícil... conciliar... No, una cosa abans. Votem en contra de com fan els pressupostos, no de les partides concretes. És el que els vam dir al seu dia amb les ordenances. Les ordenances, al seu dia, van votar a favor, perquè creiem que les ordenances han de ser-hi. Però, esclar, si les poguéssim votar una a una, ja li dic jo que no les votaríem totes a favor. Amb els pressupostos passa igual. Clar, vostès ens venen aquí i ens presenten una ampliació de capital, un paquet tremendo, de 3, 4, 5, 6 milions d'euros, o els agafes o els deixes tots? Doncs escolti'm, així no creiem que es facin les coses així. No els agafem tots, no els hi comprem tot. La parte por el todo i com que em votes això que sí que t'agrada, t'ha fotut 3 gols per darrere. Doncs no, votem en contra els pressupostos, com fan altres grups. Clar, és que és normal, que esperen, que fem. El camí del castell, es va tallar, vaja, jo no el recordo obert. Abans hi havies podia passar a nivell, havies d'anar molt en cuidado, però es va tallar quan es va fer la via de Reus a Vilaseca. I ja fa molts, però molts anys, que aquell pas a nivell, per la imperiositat que comportava, es va decidir treure. Ara vostès entenen que cal obrir un nou camí, en lloc d'arreglar el camí fondo, que és el que fa servir la gent, entenen que cal construir un pont i obrir un nou camí cap a la plana... Ja el vam tindre aquest debat una mica, és el seu criteri, però el camí fondo continuarà sent perillós, continuarà havent-hi situacions de risc a diari, igual que el camí de Cambrils. No volen actuar? No actuïn. Els sembla que perquè presentem la moció estem qüestionant el que s'ha fet fins ara? No, és al revés. És com la d'abans, és que al final vostès es voten en contra de les mocions, les nostres i les del reste, perquè es pensen que els que estem qüestionant la feina que s'ha fet anteriorment. No és així. Les mocions, per norma, tota l'oposició les portem per construir. Per norma. Per intentar millorar coses i millorar aspectes i coses que veiem i pensem, doncs carai, la manera de visualitzar-ho és presentar una moció. L'alcalde diu, home, porteu-ho en comissió i allà en parlarem. Sí, home, clar, portem-ho en comissió i allà en parlarem. Al cap d'un mes veurem la foto de l'alcalde al Diari de Tarragona amb el regidor de torn, l'Ajuntament de Vilaseca, o directament Convergència, o PDeCAT, o com se vulguin dir, impulsa tal iniciativa, o fa tal cosa o fet d'això, i et queda una cara de tonto que dius, home, mira que bé. Que bé, perquè resulta que treballen en tot, però fins que no els hi presentem una moció, fins aquell dia no surt la fenya. És increïble. Ara vostès també volen votar en contra d'això? Doncs hi votin. Què volem que els hi diguin? Vull dir, la gent, vull dir, els plens, gràcies a Déu, es graven i tothom veu el que hi ha. Doncs crec que no val la pena allargar-ho més. Vull dir, votem i ja està. Gràcies. Respecte del punt 5, tercer B, vots a favor? 2, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10. Vots en contra? 11 vots en contra. Passem al punt següent, que és la moció que amb el número 5-3C ha presentat el mateix grup de Decidim Vilaseca Acord Municipal en relació a l'estadi municipal. Tenen la paraula per a presentar-la. Bé, moltes gràcies. Explicaré bé per què presentem aquesta moció i espero que s'entengui. I si en tot cas dels acords se desprèn una altra cosa, doncs modifiquem-los. Però vull explicar per què presentem aquesta moció. Nosaltres sabem de la voluntat de l'equip de govern, i que de fet que ja hi està treballant, en renovar l'estadi municipal. Com també tenim coneixement de que tots els grups municipals, quan es van presentar les eleccions, crec que tots els programes
totes les propostes de programa per a les eleccions, hi havia la renovació de l'estadi municipal. És a dir, jo no crec que ningú estigui en contra dels 21 d'aquí i que no estigués preocupat per aquest aspecte. Fet que ens fa creure i ens fa suposar que tots tenim idees i tenim coses a portar al tema de l'estadi municipal, de la renovació. A més, entenem que és un projecte de poble per la magnitud. L'altre dia el senyor Ferriol en comissió en va fer una mica un breu comentari i quan t'explica més o menys per on vol l'equip de govern pretén que es vagin els trets, doncs veus que realment es tracta d'un equipament d'aquells que marquen i que impliquen a tot el municipi i de manera important. Per tant, creiem que també les entitats esportives, les que hi són i les que hi podrien ser o les que hi podrien anar, també hi tenen coses a dir i han de tindre coses a dir. I creiem que en el fons ha de buscar, diguéssim, el consentiment o l'assentiment de tot el municipi, perquè al final serà un projecte important que destinarà molts recursos. Per aquest motiu vam creure que hi havia d'haver la participació de tothom i per això vam portar aquesta moció, perquè el que no volem és trobar-nos, i això, i permeti'm que els hi digui així ja, perquè veient el tarannà de com han anat les dues mocions anteriors, ja m'ho veig venir per on sortiran vostès. Clar, al final, jo me'n recordo que ja vam parlar una vegada del consens, quan parlàvem d'altres temes, no? I resulta que al final el consens te queda pel color de les jardineres i aquestes coses. És a dir, vostès venen, pam, aquest projecte. Oh, és que vostès ens el voten en contra. Bueno, i en què hem participat nosaltres amb això? Vostè, venen quan ja les coses estan fetes. Almenys és l'experiència que tenim en aquests dos anys, almenys la nostra. Vull dir, si un altre grup té una altra experiència, no ho sabem. Nosaltres ens ho hem trobat tot sempre fet, dat i beneït, o ho compres o no ho compres, però possibilitats d'esmenes ben poques. Per tant, l'únic que demanem aquí és que abans de que sigui un projecte fet i definitiu, que el ple de l'Ajuntament de Vilaseca prengui el compromís ferm de definir un projecte per renovar el complex de l'estadi municipal en el menor termini possible, sempre dins del present mandat, el que s'entén el projecte, definir-lo, manifestant també el compromís de donar inici a actuacions de sortida del projecte abans que finitzi el mateix. Segon, crear una taula temporal de supervisió del projecte, i aquí és on va el que estava explicant fins ara, amb la participació d'uns representants de cadascun dels grups municipals, dels tècnics municipals, evidentment, com no pot ser d'altra manera, així com representants de les diferents entitats esportives afectades o que potencialment podrien esdevenir usuàries de les instal·lacions a desenvolupar, és a dir, les que hi són i les que hi podrien anar. Que defineixi 1. Les necessitats reals a cobrir per part del projecte, establint prioritats i els elements bàsics que cal que s'incloguin al mateix, i aquí prenen molt de protagonisme les entitats esportives, que al final són les que millor ho coneixen, i els àmbits que cal potenciar definint les activitats esportives que cal que tinguin cabuda dins les noves instal·lacions. Això, el que es pretén amb aquest segon punt, és a dir, escolta, què hi cabrà aquí, què hi podria anar o com hi podríem encabir si hi ha una associació esportiva de Vilaseca que no té espai i doncs que potser li podrien col·locar allà. Per posar un exemple, el handball, que és un cas que crec que coneixem tots. Tercer, buscar suport i complicitats a les diferents administracions públiques amb l'objectiu d'obtenir tant suport econòmic com tècnic al desenvolupament de les noves instal·lacions. Això ho posem perquè entenem que és un projecte de molta magnitud i que doncs, potser, per què no, podríem trobar suport per dir alguna cosa de la Diputació. Per què no? Si ja ens ha ajudat amb el pavelló, doncs potser també ens pot ajudar amb el camp d'esports. I quart, sotmetre el projecte final a exposició pública i a un procés de consulta no referendària per tal de conèixer l'opinió final de la ciutadania, prèviament a la seva execució, adquirint el compromís de revisió del mateix si el projecte al final no és amplament recolzat per la majoria de ciutadans. Clar, no, això és tan fàcil com que es tracta d'un fons d'un projecte entenem, d'un projecte de municipi, és exposar-lo a la gent, mireu, això és el que volem fer, això és el que es farà, què en penseu? La manera de fer-ho és mitjançant una consulta no referendària. Clar, si al final resulta que la gent et digués un 80%, ostres, això no ens agrada, doncs bueno, és de lògica que ens ho repenséssim una mica. Tampoc no caldria tirar pel dret, però bueno, això segur que ja ho farien. Res més, gràcies. Intervencions respecte d'aquesta moció? Senyora Moya, sí o no? Sí? Senyor Tellez, té la paraula. Comença el senyor Tellez, seguirà el senyor Ramírez. Vostè també? Doncs al revés, senyor Tellez, senyor Basterretxer, senyor Ramírez. És així? No, és primer ell. Primer el senyor Basterretxer, és veritat. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, nosaltres la votarem a favor perquè bueno, és hora de que els grups polítics i les entitats esportives participin en l'elaboració d'aquest projecte, no? I a més és que és urgent perquè l'estat lamentable en el que ha quedat l'estadi municipal, fins i tot fa un any o any i mig va caure una torre de llum damunt del camp, és molt necessària.
i també doncs, buscar el suport i complicitats i sometre a l'exposició pública el projecte és recomanable i es tindria que fer. No? I com ha dit vostè, tots portaven al programa electoral la reforma i jo crec que és una moció que tindria que sortir al davant sí o sí. Moltes gràcies. Senyor Ramírez. Ah, no, perdó, senyor Tellez. Tranqui, no s'ha mullat. Bé, nosaltres entenem que aquesta proposta coincideix completament amb el nostre ADN i la manera d'entendre la política i per això, doncs, com no pot ser d'una altra manera, té tot el nostre suport. De fet, considerem essencial, sobretot és la part que més ens agrada, el fet d'aprofundir els mecanismes de participació democràtica i en aquest cas considerem imprescindible fer partícips a les entitats esportives en el desenvolupament d'aquest ambiciós projecte, que ben segur posarà remei a la lamentable situació de les instal·lacions esportives del nostre municipi, especialment pel que fa a les instal·lacions pròpies de l'atletisme i el tennis. A qui li agrada el tennis sabrà que si va a jugar a la pista de tennis això és impepinable, o sigui, com que està tot el terreny malament no saps on votarà la pilota. Per altra banda, volem recalcar que fer partícips a les entitats esportives no és fer trobades unilaterals i a porta tancada amb les diferents entitats. Cal fer-ho de manera oberta, transparent, tal com substancia la moció. Així, doncs, si bé ens encantaria que no fos així, considerem que aquesta moció doncs, no prosperarà, com les dues que abans heu presentat. Creiem principalment perquè tot el que suposa allò que sigui crear una taula on coincideixin membres de la societat civil amb regidors de l'oposició, això està vetat de facto. I així ho veurem, i tant de bo ens equivoquem. Senyor Ramírez, ara sí. Sí, gràcies. A veure, jo, més enllà de la moció, en un inici no l'enteníem, després ahir en portaveus ja veiem l'explicació, una mica la podem arribar a entendre, no? Quan és una cosa que s'està executant, s'està fent. Jo ara no entraré en el debat de com està l'estadi, tots ho sabem, arribem tard, però s'està fent i bé. Jo vull fer una reflexió més enllà. Crec que és un exercici bo fer servir aquesta moció, però com a exemple, de que d'aquí en endavant i a futur seria convenient que l'equip de govern s'obrís una mica més. Jo sé que fa molts anys que han treballat sols i que ho han fet sols, també sabem que han guanyat i vostès tenen tota la... el municipi ha votat que vostès són els que governen i tenen tota la decisió final perquè tenen majoria, però pensi que la majoria, també hi ha una gran majoria que està a l'oposició que també ens agradaria participar, no d'aquest projecte, vull dir que és, obrim una reflexió més enllà, no? I és algo que a futur ens pot anar bé a tots, a vostès, perquè s'han d'acostumar a obrir les portes i que tots puguem col·laborar, que tots puguem entrar amb aquests projectes, que ho farem d'una manera totalment positiva i constructiva, i crec que moltes coses de les que estan passant o acostumen a passar, o aquests rifirrafes que a vegades tenim polítics, entenem que és un debat polític, perquè així és, segurament podrien quedar més difosos. No? Vull dir, jo crec que és un moment de que obrim la porta que l'oposició pugui participar, que no hi ha cap problema que nosaltres ens puguem reunir amb una entitat amb l'equip de govern, perquè a vegades dona aquesta sensació, segurament no és així o no ho fan amb mala intenció, però és el costum de molts anys. Jo crec que és una reflexió, una mà oberta de tots i aquest tipus d'emoció ha de servir per moltes més coses. No? Crec que l'estadi és un tema importantíssim amb el que tots podem aportar i torno a repetir, més enllà de l'emoció de l'estadi, fem que això a partir d'ara sigui una manera diferent de pensar de l'equip de govern, perquè a futur crec que serà necessari aquest consens i quan més estem practicant aquesta manera de dialogar i fer les coses, millor per tots i millor pel municipi, que és el que realment tots volem. Gràcies. Senyora Moll, abans de que intervingui vostè, reflexions per reflexions, deixi'm fer una aportació abans de que vostè argumenti, independentment del sentit final de la posició de la votació en la moció, independentment del sentit final. Si vostès fan abstracció de les mocions o on vostès tracten d'imposar un criteri, i és legítim, nosaltres tractem d'imposar el nostre, ho debatem, ho votem i decidim. Hem votat mocions a favor, n'hem votat per unanimitat i n'hem votat en contra, i això és normal, és el propi debat polític que ho porta. Però quan vostès ens diuen ara els hi volem tocar una miqueta el cor, i vinga, aquest et tirem davant. Si això ho veuran vostès en comissió, si ho veuran,
Vostès això ho veuran en comissió. És que no aniran endavant el projecte de l'estadi, que no el coneguin els regidors de l'Ajuntament amb pèls i senyals. És que no aniran endavant el projecte de l'estadi, que no l'hàgim consensuat en les entitats. Si és que ho fem sempre, si quan el camp de futbol es va fer amb gespa artificial, tota la Junta, tota la massa social del club va opinar sobre aquest tema. Vostès no hi eren llavors, la majoria. I fins i tot la conclusió va ser no el facin al camp de gespa, que han baixat de categoria. Aprofitem un moment àlgid del club. I el van fer uns anys després i van fer una inversió molt important en aquell indret. I els hi podrien anar explicant coses de les que es van fent en les entitats esportives que correspon fer-les al govern, senyor Tellez, esclar, correspon fer-les al govern, normalment, a tot arreu del món, a totes les democràcies inventades, la gent, quan té un interès, va veure els que tenen la responsabilitat de govern, no els que tenen la responsabilitat de l'oposició, que naturalment també hi poden anar, però quan volen moure les coses van a veure el govern, a Vilaseca i a tot arreu del món. Per tant, no es facin els estranys amb aquestes qüestions, que si ja m'ho veig venir, que si s'ho fem sols, no, no, escolti, ho fem amb la gent i ho fem amb vostès. No és que vostès hagin de negociar, és que vostès han de participar en les comissions informatives dels projectes que es porten a dictamen. I si volen més informació, la tindran. I si volen conèixer el parer de les entitats, els hi donarem, perquè ja hi haurem parlat. Valgui per l'estadi municipal, valgui per tot. S'han d'obrir més. Escolti, què m'està dient? Si es... La majoria d'assumptes que venen al ple, assumptes ordinaris, la majoria d'assumptes ordinaris hi ha una coincidència molt alta. Hi pot haver algun aspecte que no. Per tant, aquest és un plenari i un govern que estan amb una àmplia coincidència dels assumptes que es tracten. Altra cosa són les mocions. Esclar, ja els hi he dit moltes vegades al senyor Ferriol com a portaveu i avui els dic jo, no quedarà el programa de govern darrere perquè passin les mocions endavant, perquè això fora atemptar contra l'essència mateixa de la democràcia a nivell local. La gent ha donat un mandat en aquest plenari a uns que governin i executin aquell programa. I a uns altres els ha dit que hi siguin per controlar el govern i, naturalment, per si pot prosperar alguna cosa de les seves posicions, també. Però hi ha un mandat inapel·lable. Vostès poden triar entre diversos camins. Nosaltres no podem triar. Hem d'executar allò que la gent ha votat. I, per tant, això és prioritari. I això ja se'ls ha dit moltes vegades. Si en aquest camí vostès hi volen participar, tant com vulguin, quantes coses no hem aprovat en les que volem coincidir, en les que coincidim? Quantes coses no hem obert la consideració? Quants processos no hem fet? Per cert, modèlics. Com ningú. Pressupostos participatius. Com ningú els ha fet. Ni per quantia, ni per gent que s'hi ha implicat, ni per puresa en el mètode, ni pel camp a què s'han obert les posicions. I poden fer comparacions en tot el que hi ha a la demarcació del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre i ho veuran així, perquè jo m'hi he fixat. Per tant, i això era un procés que havia sorgit d'aquest ple, per posar-ne un, i tants altres que hem anat acordant, i en política social, i en moltíssimes coses. El 100%? No, esclar, el 100% és impossible. Hi ha moltes visions en aquest plenari, però hi ha amplíssimes majories. I, per tant, no estem en absolut tancats a que tots els temes rellevants... Escolti, el pressupost és un tema rellevant. Hi ha grups polítics que ni han comparegut a la invitació del senyor Ferriol a discutir. No ara en facin senyal aquí. Hi ha partits polítics que ni han comparegut, i n'hi ha hagut que han comparegut, han negociat, i estan avui treballant per pressupostos futurs i per coses compromeses en la negociació pressupostària, si ho tenen aquí mateix vostès, els dos models. Hi ha un model de participació que ha de dependre de les dues bandes, no només d'una, sinó de les dues, i un model en què vostès apel·len a la participació i no compareixen a les reunions, i ho volen reglar mocions. I aquest no és el model. Aquest no és el model. Per tant, aquest no l'acceptarem. Acceptarem el debat, acceptarem la participació, acceptarem el pluralisme amb les entitats, acceptarem tirar endavant l'obra de govern, acceptarem tot allò que ens sembli raonable de vostès i que ho compartim i ho explicarem públicament perquè ho sàpiga tothom. Però el que no em sembla legítim és que vostès, apel·lant a determinades altres virtuts, vulguin imposar el seu criteri contra el nostre. Això no és normal. No funciona cap democràcia, això. La gent no negocia en les oposicions, la gent no negocia amb aquells que no tenen la responsabilitat de govern. I la gent espera del govern que actuï en conseqüència del que té entre mans i del que la gent ha votat. Per tant, sí a tot, oberts a tot, però hi han de ser. No li dic pas per vostè, senyor Ramírez, que és exemple de ser-hi. Hi ha algun altre grup també. Hi ha altres grups que no hi són quan els busquem. És més, hi ha grups que fins i tot, havent quedat amb una cosa, després han votat la contrària. Exemple de fiabilitat on n'hi hagi. Ja m'entén, i que es doni per al·ludit a qui correspon. Per tant, escolti'm, nosaltres també tenim l'obligació de treure criteri de les coses i treure opinió de les coses. I dir, amb aquest panorama hem de buscar tanta participació com puguem, tant de respecte com puguem, tant debat com puguem, però la feina ha d'anar endavant. La feina no pot quedar endarrere. I per tant, a l'estadi municipal, que és el tema que ens porta ara a que la regidora Moya els expliqui com estan les coses, hi haurà tanta transparència com en tots els temes.
però hi han de ser vostès amb aquesta voluntat, hi han d'assistir a la comissió, han de saber per què es fan les coses, coneixeran el parer dels tècnics, coneixeran el parer del regidor d'esports, coneixeran el parer de les entitats, només faltaria que no ho coneguessin. Els regidors de l'Ajuntament han de tenir un màxim d'informació, però hi han d'anar a buscar-la aquesta informació, hi han de ser vostès. No és des d'una moció del ple que direm, ara sí que tindrem transparència, no, ja la tenen la transparència, no els hi cal exigir-la, ja la tenen. Facin-me cas, si ho creuen convenient, tots els que aspiren a que aquesta moció tiri endavant. Senyora Moya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, a veure, ja em sap greu trobar-nos en aquestes situacions reiterades ja, de trobar-nos en el ple, de demanar coses que vostès saben que s'estan fent. Saben que s'estan fent i saben, perquè ja ens coneixen, que allò que estem fent, per principi, no ho votarem en un ple, com una moció, perquè no ho estem fent perquè ho digui una moció. Ho estem fent perquè hi ha un compromís i perquè hi ha un treball rigorós al darrere. Clar, saben perfectament que el punt 21 del nostre programa electoral diu precisament que tramitarem aquest pla director de reordenació i millora i amb implantació de noves disciplines a l'estadi municipal. Això ho saben. Saben també que aquest programa, i ho hem dit moltes vegades, de fet ara ho acaba de comentar el nostre alcalde, és el nostre compromís amb la ciutat. El programa que ha obtingut la majoria és el mandat que hem rebut de la nostra ciutadania d'executar-lo durant els 4 anys de mandat. Per tant, amb aquest rigor treballem. I també saben perfectament que hi ha canals de participació que estan establerts, que funcionen i que de vegades potser doncs, fins i tot podem trobar a faltar més participació potser allà on realment es poden fer més aportacions. Per exemple, les comissions informatives, vostès demanen un àmbit de treball en el qual hi hagi representació política i tècnica i és que això ja existeix, és la Comissió Informativa de Serveis al Territori, en la qual tot el que jo ara els narraré passa, ha passat o passarà per allà. I no és només l'únic mitjà que tenen vostès d'informació ni de comunicació, ni molt menys. Com a regidors tenen accés a tota la informació que demanen i la reben de manera puntual. I a més saben de la disposició d'aquest govern i de tots els regidors que l'integrem a tenir el diàleg que sigui necessari, sempre a nivell constructiu. Aquest pla director... És evident que no el fem perquè ho digui una moció, ho fem, com ja he dit, perquè està al nostre programa i perquè és un mandat de la ciutadania d'aquest municipi, ho van votar majoritàriament. Per tant, això és així, amb aquest rigor que ja coneixen, treballem. I això necessita un temps de treballar-se. És un projecte molt important per al municipi. Saben que el pressupost municipal de l'any 2016 va destinar una partida de 20.826 euros a fer l'encàrrec de la redacció del pla director sobre la remodelació funcional i material de la zona esportiva de l'estadi municipal. Aquest encàrrec, en aquesta partida, està adjudicat i s'està redactant actualment. Què contempla això? Doncs mirin, contempla fer un inventari i diagnosi dels equipaments esportius del nostre municipi i ha de concloure amb propostes globals d'actuacions a fer en els nostres equipaments esportius. I també ha d'incloure una proposta d'ordenació de l'espai que actualment ocupa l'Estadi Municipal d'Esports amb un pla d'inversió. Això s'està fent ara. Quan això estigui acabat, ve la segona fase. I evidentment s'està fent, i abans que estigui acabat, això tindran tota la informació i tots aquests documents passen per comissió informativa o altres àmbits que vulguem desenvolupar. Després, què s'ha de fer? Doncs s'ha de fer el projecte bàsic i l'executiu. I per això els hi he de tornar a dir. Per això es necessita tenir una partida pressupostària. I aquesta partida pressupostària està gràcies a que en aquest plenari es va votar a favor d'una modificació de crèdit, perquè se'ls ha explicat moltes vegades que qüestions previstes en pressupost inicial per imperatiu legal no les podem incloure i hem d'agafar el recurs de fer la modificació de crèdit, única manera de fer i de complir aquests compromisos. Per tant, aquella modificació de crèdit que van votar en contra al ple del mes d'abril, els he de tornar a dir, hi havia 350.000 euros, que són per fer aquest encàrrec de redacció de projecte bàsic i executiu. Després de l'encàrrec inicial que farà aquestes primeres propostes, s'han de fer projectes per després poder contractar obres quan toqui, en la partida pressupostària que desitjo i vaja,
desitjarem que tot aquest plenari voti a favor per poder anar executant. És la manera d'anar fent les coses. I la voluntat és compatibilitzar, a més, l'execució del que finalment s'acabi concretant doncs en la pràctica esportiva, que això també s'haurà de tenir en compte, és evident. Per tant, aquest compromís ferm que demanen aquesta moció, crec que ha donat prou arguments de que ja hi és, i l'estem executant, i l'estem fent amb la mà estesa, amb el màxim diàleg, com sempre. I de vegades, torno a dir, la comissió informativa, de vegades doncs, sembla que no vulguin o que no hi hagi potser prou voluntat de parlar les coses allà. És el moment, i és el moment idoni per parlar d'aquestes coses i d'aquestes qüestions, i conèixer tots els detalls de tots els projectes i fer totes les aportacions que seran molt ben rebudes. La taula de supervisió és aquesta. A més, participació de les entitats esportives és evident. No pot ser d'altra manera. L'alcalde s'hi ha referit. Quan vam fer la gespa, per posar un exemple, posar la gespa artificial al camp de futbol, és evident que primer van treballar els tècnics, és el mateix model, primer els tècnics han de treballar i fer propostes. I tant que sí, per això són especialistes en aquestes matèries. Però després han de prendre decisions polítiques i decisions amb el conjunt de la nostra ciutadania. I quan arriba aquest moment, és el moment de consultar i d'escoltar i d'ajudar-nos a prendre decisions. En el cas de la gespa artificial, els usuaris, el club de futbol, va ser agent principal en la presa de decisió. És que vam anar fins i tot a provar, dintre de les diferents propostes tècniques que hi havia, vam anar a provar amb ells els camps de futbol perquè veiessin quin tipus de gespa els agradava més i s'adaptava millor a la seva dinàmica de joc. Per tant, diàleg màxim. Però és que us posaria més exemples. La pista de skate es va fer també d'aquesta manera, amb reunions totes les que van convinguer per tenir aquest consens i aquesta participació amb els usuaris. És que ara mateix les obres del pavelló municipal amb el poliment de les pistes exteriors, saben com es farà aquest poliment? Doncs el mateix dia que vagi la màquina a polir, aniran jugadors del club de hockey i aniran provant perquè diguin fins a quin punt volen que es faci aquest poliment perquè sigui la mida exacta del que ells necessiten. Arribem a detalls doncs, de tenir màxima cura perquè aquesta participació sigui possible. I a més, és evident que tots els projectes tenen la fase d'exposició pública. I en la fase d'exposició pública està obert a tota la ciutadania i tothom pot presentar al·legacions, consideracions i tot allò que consideri necessari. Només faltaria. I això, aquesta tramitació precisament existeix perquè puguin haver totes aquestes aportacions. Això és així. Respecte del handball, el handball tenen l'oferiment, que ho sàpiguen, ja aprofito per dir-los, si volen d'utilitzar el pavelló i quan vulguin, doncs a través del regidor d'esports també tindran tota la informació. Per tant, vull dir que em sap greu, però saben que aquest camí, ho saben, abans de presentar les mocions suposo que ho saben, si no ja els hi diem, el camí d'intentar que a través d'una moció votem coses que ja estem fent, doncs no ens agrada, no li donem suport, perquè el nostre rigor i el nostre compromís ve de la seriositat de fer les coses d'acord amb el mandat que hem rebut i amb el full de ruta que estem fent. Els canals de comunicació i d'obtenció d'informació els tenen tots oberts i només cal que els utilitzin. Aquest plenari, doncs, a través de moció, no votarem coses que ja estem executant. Una, dues. Té la paraula el senyor Foraster i encara seguirem el senyor... Qui vol intervenir? La moció és de vostès, no? Per això li deia. Han acabat, si vol, el senyor Tellez. No ho fem així sempre, Sí, sí, això, no, no. He vist que dubtava el senyor Foraster, però m'ha fet dubtar. Sí, no. Val, d'acord. Mirin, ostres, de debò, és que ara el que em sap greu és a mi. Us dic en sèrio, És que a vegades, i no s'ho prenguin com un atac personal, però és que és d'un cínic el que diuen. A veure, això el projecte el veurem quan estigui tot dat i beneït. És que ara haurem d'explicar aquí davant de la gent com funciona una comissió informativa, perquè és clar, sembla que nosaltres ho tinguem tot 2 mesos abans, estiguem allí al sol prenent-la d'allò i 24 hores abans vinguem aquí, oi, que no... No, senyora, 2 dies abans, 2, 3, amb una mica de sort, hi haurà el projecte fet, abans de la comissió informativa, i el projecte fet damunt de la taula. Llavors, podrem anar allí amb un despatxet que hi ha baix, que normalment està ocupat, a més, vull dir que no és ni exclusiu, a consultar aquesta documentació a corre cuita.
si tens algun dubte, puja cap dalt als tècnics, pregunta, si venen, si tenen a bé de contestar-ho, contesten, si tenen ordres en contra, veus que t'arrufen una mica el nas, i és clar, i bueno, doncs amb això tens, i arribes allà, i llavors s'arriba a la comissió, mireu, això és així, home, però vols dir que no s'hauria de fer, no, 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 això és així d'aquesta manera, home, però és que nosaltres creiem que, escolti, mira, ja se n'ha parlat prou, votem, pam, pam, majoria absoluta, fora, s'ha acabat. Això és el funcionament de les comissions informatives, home. No, no enganyin a la gent, com si... És que, clar, donant una imatge que no és de les coses. Punt número 1. Una anècdota, perquè vegin aquesta transparència que vostès diuen. Pugem un dia a dalt als serveis de territori, ho dic perquè és el seu comissionat, a consultar un plano de les partides del terme, perquè ens feia gràcia tenir-lo i carai, i és una cosa de les que volem recuperar, com hem intentat abans amb les mocions dels camins. Doncs, i n'hi ha un, n'hi ha un plano, a partir de la feredat, a partir de... etcètera, etcètera. Caram, ostres, aquest està bé. Sí, sí, veus, els van ensenyar allí, cap problema. Ostres, en volem una còpia? Ui, no. I això? No, no. Ordres expresses de la regidora, aquí, per una còpia s'ha de demanar per escrit, s'ha de fer entrar instància. Home, és un plano. Home, jo ja entenc que si demano informació sensible, un plano, tant els publiquen i els envien a les cases, i a mi no me'l poden donar, que soc regidor, vol dir que he signat un paper de compromís, no el difondré, ni el penjaré per internet, el vull per mi. No, tampoc, no tinc còpia. És així com se funciona. Això és l'exemple de participació. Participació, i parla de, i em treu l'exemple de la pista d'esquate. Vol que li faci... Ara hauria de fer com fa el diputat d'Esquerra, i agafar el Twitter o el Facebook en aquest cas i rellegir-li les reclamacions, la llista de reclamacions que hi ha dels usuaris de la pista d'esquate, que és interminable. Des de poca llum, falta una font, els accessos està complicat, qui collons l'ha fotut allà a la punta del poble que per arribar-hi és un perill, etc etc etc. No sé amb qui devien parlar, deu haver marxat. Clar, és que no ho entenc, perquè és clar, els que hi van saquegen. Però miri, els hi posaré molt fàcil. Ja que vostès, al ple de l'Ajuntament de Vilaseca, pren el compromís ferm de definir el projecte per renovar l'estadi municipal, com que això ja ho fan, i diuen que no ho aproven perquè no voten el que ja estan fent, escolti, jo el primer punt els hi trec. I així ja ho poden aprovar tranquil·lament a partir del segon, i el tercer i el quart, ja està. És a dir, jo els hi trec el primer punt, que és el que ja estan fent, i llavors ja aquest impediment ja no el tenen. Miri, els hi he fet molt fàcil. Gràcies. Gràcies, senyor Foraster. Senyor Tellez. Que jo volia dir, és que arriba un moment que ja... evidentment que com ha dit, vostès estan governant, estan en el seu dret i governen i és el que hi ha, no? Però és que això no treu, que nosaltres no tenim la intervenció que ha fet el senyor Ramírez. És que vostè és molt hàbil, o sigui, és un gran polític a l'hora de... molt eloqüent, té una capacitat d'oratòria molt gran i una convicció molt, molt forta, però és que no s'ajusta a la realitat. De fet, jo a vegades penso, no sé què serà del seu grup quan vostè falte, perquè és tant el seu talent que no sé què passarà, quedarà molt reduïda la resta de regidors. Sigui com sigui, no és exactament el que li estem reclamant, el que vostè ha dit. O sigui, això és tergiversar la realitat amb molta astúcia i amb molta intel·ligència, i jo li felicito perquè realment ho fa molt bé en aquest sentit. Però nosaltres el que li demanem, a banda de que la informació pugui ser rebuda com cal, és també tenir una, o sigui, tenir una possibilitat propositiva a l'hora de fer aquest tipus de projectes. És que mai hem escoltat, i això ja no ho dic jo, sinó jo quan vaig tenir una conversa en el seu moment amb altres regidors que han estat aquí al municipi, a l'oposició, en mandats anteriors, em deia, és que a mi mai m'han dit com ho veieu, tot i donar suport a tots, a pressupostos, la gran major part de les propostes, mai li han preguntat, escolta, com veus això, t'agradaria, què tal? Mai, o sigui, vostès fan, arriba, ordeno i mando i s'acabó. I clar, governen i ho podem fer, però hi ha una qüestió de tarannà, no? De tarannà democràtic i de voluntat de fer-nos partícips. Ho volen fer? No. Després, a l'hora de crear taules on puguin participar la societat civil, la ciutadania, amb membres de l'oposició, d'altres grups municipals, és una cosa normal, o sigui, a Vilaseca no es dona, però és una cosa que es pot fer, no passa res.
I de fet, jo crec que és molt important, perquè ha posat el cas de la pista de skate. La pista de skate, quan es va obrir el procés de participació, jo, que encara no formava part de l'equip de govern, em vaig enterar perquè alguna persona que, segons l'equip de govern, semblava que podria ser hipotètica usuària de la pista de skate, se li va dir alguna cosa, que és la manera de participar, i de fet jo em vaig adonar, o em vaig assabentar, de que havia una reunió de la pista de skate perquè un d'aquests xicots al que se li va dir, ho va dir al Facebook. No, les coses no funcionen així. Si es fa una convocatòria, ha de ser una convocatòria pública, ara que pugui anar la ciutadania que vulgui, tranquils, que no arribarà tanta gent que la sala d'aquí sota no cabrem, perquè la participació ciutadana, per sort o per desgràcia, no és abrumadora quan es fa un procés obert de participació. Fem una convocatòria, que vingui la ciutadania, que pugui estar interessada, el camp de futbol, o sigui, l'estadi municipal. Si es fa una convocatòria pública, on la gent pugui tenir intervenció, pues segurament es pot assumir, o sigui, no seria res de l'altre món, i es podrien recollir idees de manera pública, oberta, transparent, que tothom ho podria escoltar, i a més es generaria una cosa que jo he dit moltes vegades, que és la intel·ligència col·lectiva. No s'ha de tenir por a la participació oberta, transparent de la gent, perquè moltes vegades, quan la gent intervé, es genera moltes idees que no les podia tenir ni l'equip de govern, i que fins i tot els mateixos tècnics poden adaptar el que vol al final el municipi de Vilaseca d'una manera oberta a la realitat tècnica. Llavors, en aquest sentit, és com lo dels pressupostos participatius. Sí, s'han fet molt bé, amb una gran quantitat de participació, que després no ha sigut tanta, però bueno. Però és que realment, si s'hagués fet d'una manera més oberta i participativa, hem enviat a tots els grups municipals una sèrie de propostes de millora. Si se'ns hagués preguntat, potser probablement alguna d'aquestes propostes ja s'haurien inclòs i ja s'haurien millorat. Si a la Comissió Tècnica dels Pressupostos Participatius haguessin format part un membre de cada grup municipal, molt probablement, potser, o de casualitat, potser no, però potser per alguna casualitat, algun grup municipal potser hauria tingut una idea bona i que us hagués agradat, i potser s'hauria millorat els pressupostos participatius, per molt bons que siguin. Potser, que potser no, potser som uns negats i no cal que participem en res, però jo crec que al final el que deia el senyor Ramírez, en un to molt constructiu, no és res de l'altre món, i no és exactament la intervenció que, com he dit, ha fet de manera brillant l'alcalde, no anava per aquí el senyor Ramírez, i la resta del grup de l'oposició no anem per aquí, anem per una mica el que he dit abans, no? I com ho veieu? Que potser tenim una idea bona, segurament no, però potser de casualitat i per qüestions de l'atzar ens donem un cop al cap i tenim una idea bona, i potser la podeu agafar, fer la vostra i millorar les coses a Vilaseca. Senyor Tellez, no sé quina... És que em fa gràcia dir-li això, perquè com que són coses que han passat i les he viscut, com a mínim que les conegui. Hi havia una colla de nois que tenien molt d'interès, en vez de fer skate aquí a la plaça per damunt del mobiliari urbà, que hi hagués un lloc. I un dia m'hi vaig reunir, aquests noiets. I els vaig dir, m'heu de fer un favor, però. Vosaltres, que sabeu tota la gent que està aficionada a l'skate, feu-me una comunicació que la puguem atendre a l'Ajuntament, però que sigui exhaustiva, que no hi sigueu només els quatre que veniu aquí a la plaça. I aquells nois van fer una bona feina. Van fer una bona feina. I es van ocupar, pobres, de fer tota la llista, venir-la a portar per registre aquí a l'Ajuntament, i tots aquells nois van ser cridats i consultats. I entenem que l'skate no és precisament un esport federat, és un esport espontani, a la via pública, als espais urbans, i que normalment mires de canalitzar amb poca molèstia pels veïns, amb llocs que siguin idonis, que hi hagi seguretat per ells, i naturalment que hi estiguin d'acord. Clar, això és mutant. Els joves que juguen a skate un dia, després uns cap d'uns anys deixen de jugar-hi. Això suposo que ha passat com a tots els jocs a la vida i com a tots els esports. I aquells noiets vam trobar un punt de consens amb ells, consultant-los amb ells, i vam anar a inaugurar les pistes junts. És evident que potser a algú no li agradava prou, potser sí, no ho negaré pas, però la immensa majoria, que ja és aprofundir, pactar amb els noiets de 12, 14, 15, 16 anys, si els hi està bé una pista en un lloc, i situar-la en aquell lloc. Caram! No ens falten detalls d'aquests, no ens en falten. No, és a dir, pactar amb els jugadors de hockey que el poliment de la pista que li deia la senyora Moya sigui del seu gust, ja és arribar molt avall en aquest procés de participació i de donar la veu a la gent. Fer aquest tipus de gestos és característic de nosaltres.
Si vostè hi vol participar perquè li agrada l'esquate, només cal que ho digui. O si li agrada el hockey, només cal que ho digui. I li demanarem també la seva opinió. Però és que no ens diuen que què et semblen tu. No, no, és que això és les comissions. El que et semblen tu és a les comissions. És a les comissions que quan es posen les coses allà per deliberar i dictaminar-les, és perquè tots hi diguin la seva. I naturalment, torno a dir el mateix d'abans, els temps han de ser els que són, és clar que no són infinits, si no la maquinària quedaria embarrancada i no faríem la feina. Per tant, tenim una responsabilitat tots, que és agilitar també els nostres mecanismes perquè aquesta participació sigui real i efectiva i no eternitzi els temes damunt de la taula i la gent esperant. Per tant, naturalment, tots ens hem de posar les piles, uns per obrir i els altres per participar, però no n'hi ha prou en que ho facin a banda, sinó quan de fer les dues, i insistiré tant com calgui, perquè els mecanismes municipals, mirin, són iguals a Reus, a Tarragona, a Cambrils, a Salou, a Vilaseca, a tot Catalunya. Estan pautats. Hi ha unes comissions informatives, uns òrgans de treball i uns plens per a decidir les coses. I els ciutadans volen que sigui així, que hi hagi uns ritmes i que les coses funcionin en aquests ritmes i que els regidors ens espavilem. Com col·loquialment es diu, a treure les castanyes del foc a la gent. No que fem debats tota la vida i fem normes i reglaments i ens passem la vida reglamentant i normativitzant i no fem la feina. Per tant, hem de fer la feina i l'hem de fer amb el màxim de coincidència, buscant el màxim de coincidència. No li vull fer un discurs ni per impressionar-lo ni per... Estic apel·lant al sentit comú de tots, de vostè i de tots. Hem de ser eficaços en la nostra feina. No podem estar permanentment debatent. I naturalment, anar-nos-hi descansa la part més important d'aquesta responsabilitat, que és aquesta conciliació i aquesta interlocució amb la ciutadania. I si vostès tenen notícia d'espais que se'ns escapa alguna cosa, facin-t'ho saber, que és la seva forma lleial de col·laborar a la governació general del municipi, sense cap exclusivitat de ningú, amb l'àmplia participació de tots. I aquestes pistes que els hi dono, que els hi vaig dient de tant en tant el dia que em sembla que hi ha algun espai en què vostès també apunten a fer una certa reflexió, doncs jo també m'hi apunto, en aquesta certa reflexió, perquè crec que així que ens anem acostumant tots a fer les coses d'una manera més fluida, més natural i menys per la via de la imposició, com és el cas de les mocions en què vostès volen entrar el clau per la cabota, agradi o no agradi, aleshores nosaltres hem de fer el contrari, que a vostès no els hi acaba d'agradar. Per tant, hi ha espais previs on és possible aquesta reflexió. Si no hi fossin, sí que hauríem de lamentar aquesta taxativitat, però senti, utilitzem-los. Només apel·lo amb aquest bon sentit i amb el millor dels efectes cap a cada un dels regidors, perquè entenc que aquest és un procés que el fem junts i com més bé sortir, més exitós serà pels ciutadans i més bones satisfaccions deixarà a tots. Per tant, res diferent al que vostè pugui pensar, el que pugui pensar l'altre regidor o el que pugui pensar qualsevol regidor d'aquí. Més enllà d'això ja hi ha les intencionalitats polítiques, que aquestes jo no hi entro. Hi ha alguna intervenció més? Si és així... Passaríem a votació, doncs, el punt 5.3c de la moció de Decidim Vilaseca que acabem de debatre i que... Sí? Que els he ofert de treure el punt primer perquè ja ho feien i si estan d'acord. No, entenc que els hi és indiferent. Ens és indiferent. Molt bé. Està clar. Per les raons exposades. Sí, sí, ja queda claríssim. Vots a favor d'aquesta moció? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vots en contra? Amb això hem exhaurit els punts, si no vaig errat, sí, de les mocions. I abans d'abordar el tema de pregs i preguntes, si els sembla, en el meu rellotge marca un quart i quatre minuts d'una. Els hi deixo fins a 2:45, 7 minuts. Se suspèn la sessió.